les jornades professionals també ens agrada, dels festivals, de les plataformes, de les institucions, que aquesta casa serveixi perquè us trobeu bé. Cada vegada hi ha més gent del món de la música, del cinema i del teatre que està en aquesta casa fent el que fareu avui, discutir, reflexionar, presentar. Per tant, gràcies a tots dos per venir amb projectes com aquest, donar contingut a aquesta casa de la creació, per tant, moltíssimes gràcies. Però jo deia tres coses d'aquest festival. Feia molt de temps que en parlàvem i que els seguíem, però és que té tres coses que l'any passat el Consell de Cinema de Catalunya va dir que havien d'estar inèdits. Una, perquè m'ha agradat molt això de que a vegades està en els marges, no? És aquests festivals que està sempre esperant captar, a donar plataforma, difusió i promoció a lo diferent, a lo singular, a lo estrany, i això és d'agrair. Molts autors nostres estan en aquests marges i no tenen plataformes d'exhibició i de promoció, i nosaltres hem d'acompanyar la gent que aposteu per això, perquè fa una cosa magnífica, que és dos arts que nosaltres gestionem aquí, que és la música i l'audiovisual. Documentem la música. Quina frase i quin concepte més fantàstic, no? Per tant, havíem d'estar, de les tres arts i dels autors que estan en aquesta casa, t'has d'inventar alguna cosa per la dramatúrgia i les arts escèniques, perquè ja seràs el festival perfecte. I dir-vos que aquest any també estem molt contents, ara ho comentàvem, a banda d'aquesta jornada, Sala de Mescles, que és la jornada més professional, en la que a més hi comptem amb institucions, amb festivals, amics. Mònica Sitges, portem amb ells una relació, l'any que ve farem, l'any que ve no, el següent, 20 anys dels Premis SGAE Nova Autoria Sitges. Per tant, portem 20 anys amb ells d'aquests 50 que han celebrat. Però dir-vos que el tercer element és que estem també molt contents, a banda de fer aquesta jornada que la vam fer l'any passat, d'aquest invent que ens va portar el Christian i que ens sentim tan a gust, de l'Inedit Shorts. No? És a dir, hem començat una aventura, ara li deia, per la gent jove de menys de 30 anys que intenta documentar el que està passant en el tema de la música. Ens esperàvem que així, de cop 20 i pico curs, la setmana passada vam entregar els premis i per tant jo penso que hem fet una altra pica a Flandes i per tant moltes gràcies, volia ser curta, moltes gràcies a tots dos, passo la paraula no sé si a l'Àlex o al Christian, ja m'ho diran ells, però que vagi molt bé la jornada. Gràcies. Moltes gràcies, Agnela. Àlex, moltes gràcies també per aquesta col·laboració. És un plaer obrir aquesta jornada, no?, al Sala de Mescles edició 2, enfocant-la com un experiment sempre. No? A l'Inèdit sempre han jugat als marges, no? com estem dient, jo em considero sempre un enlazador, no?, entre el comercial i l'alternatiu, l'independent i el mainstream, la música i el cinema, i sempre m'agrada jugar aquí al mig. Per això precisament aquesta jornada que ens vam començar a inventar l'any passat també amb aquests dos còmplices tan fantàstics d'aquesta nova aventura, buscàvem un lloc que no fos un lloc evident de documental musical. Buscàvem un lloc que fos inspiració, que motivés i que realment aconseguí algo que s'està buscant des de molt de temps en el sector cultural, que és la transversalitat. Aquest per nosaltres era el repte. No? Igual que havíem juntat dues disciplines en el festival, una jornada professional a l'Inèdit, no tenia sentit enfocar-la només al documental de música i de fet cada vegada més li vull treure la paraula professional. Això és un lloc per gent curiosa. I aquesta segona edició del Sala de Mescles, encara més, doncs obrim aquest camí. Hi ha molt poc audiovisual parlant i precisament això és el que m'estimula més, no? Perquè al final és que també la gent de l'audiovisual, la gent de la música, la gent de diferents disciplines, com em passa a mi com a director del festival, aprenc moltes més coses, en molts casos, quan treballo amb gent d'altres disciplines que m'ensenyen a trencar com ho estem concebint o com ho estem fent de la nostra manera en el nostre sector. No? Per tant, el Sala de Mescles per mi és un experiment interessant. Us agraïm molt la presència. Jo també, en el cas de l'Agnela, de la Fundació SGAE, estic molt content perquè és una evolució en la relació que estem tenint, la part dels curtmetratges, el continuar aquí. Crec que a l'INEI també som d'allà recorregut, o sigui, ens agrada plantar llavors, entendre el que hem plantat i a poc a poc anar-li donant més forma. No? I el Sala de Mescles està en aquesta evolució, per tant, crec que tots som parts, no?, d'un projecte nou que s'està fent i que això és el maco també, no?, que aquest projecte no està tancat i que s'està encara desenvolupant. En aquesta segona edició, gràcies també al Pep Salazar per haver-se pujat al vaixell,
buscàvem encara més explorar aquests marges i aquests límits. Agrair-vos, Àlex Navarro, també tota la confiança que has depositat sempre en nosaltres i aquest treball concret que per fi no podem estar fent junts dintre del marc de l'inèdit, que és aquesta sala de mescles, i que t'agraeixo molt tot aquest acompanyament. Deixa'm un apunt, Àlex, que m'has dit una cosa molt interessant, i a més hi ha socis aquí que ho demostraran al llarg de la jornada. És que tenim un repte, i no, bueno, es gaire molts, però un d'ells és on són les fronteres de l'art. És a dir, vens a aquesta casa i dius col·legi audiovisual, col·legi de les escèniques, col·legi de música. Diu, com or? Sembla que parlem del segle XIX. Per tant, estem parlant de creadors transversals. Per tant, una altra cosa que ha de fer la casa a l'hora de protegir, de promocionar, és concebre aquest un tema transversal. Per tant, tots els que estem reflexionant al respecte, des d'un punt de vista creatiu, potser hauríem de fer unes jornades. Ja en parlarem ara, l'Àlex i l'Averla, d'aquest tema del repte de la creació, que avui ja està, però encara més enfocat, i potser amb socis nostres, de què els hi passa a la gent que està treballant en transversalitat. Que és veritat que tots diem que fantàstic i que hem de tenir bon finestres, però després no en troben tantes. Per tant, mira, llenço aquesta proposta, vale, Àlex? I tant. Us ha quedat, audiència, com com un mash-up de discos, perquè allò quan el mix va acabant i va entrant l'altre mix, m'ho has deixat a punt de caramelo barrejant els discos. Res, jo anava a dir que Europa Creativa, des que va cultura, mèdia, tot plegat, no només parlem d'audiovisual, la idea d'Europa és tenir la quarta pota del benestar assolida amb un programa global, que és Europa Creativa, i amb un concepte que és el cross-sector. Treballar noves audiències, però treballar el nou talent, les noves audiències, i aquest talent d'innovació que està allà, que ara en parlarem, que pot estar en molts llocs marginals, perifèrics, invisibles, no invisibles, underground, you name it, Europa Creativa els vol donar veu. Per tant, vol deixar d'anar a l'estatu quo, i per tant ens hi trobem, parlem-ne, jo tinc un work plan per tancar d'aquí 15 dies, és un terreny a parlar. La següent cosa és, ho he de fer per ordre, per ordre, agraïments a la casa de l'Esgael, la Canela i la seva família. Són estupendos a nosaltres sempre. Ens cuiden 10 out of 10 sempre. I per agafar el Christian, és un romance que vam iniciar en el bon ben sentit fa molts anys, i ha anat a més. Tenim l'oficina Europa Creativa, que jo dirigeixo, el meu equip, tenim romances amb altres operadors del sector cultural. Però hem de dir que amb el Christian és allò que ella llavor que va fent branquetes i branquetes i branquetes i funciona. Res més a dir-vos. Simplement, si he de vendre alguna cosa, vengo a hablar de mi libro, és que Europa Creativa, dins del paquet de projectes, incorpora dintre del crowdfunding el curtmetratge, sempre que sigui primera o segona obra, sense explotació comercial encara, inicial, d'un nou talent. Per tant, parlem-ho, perquè és un bonus afegit per aquells productors que es presten a apadrinar aventures